Doncs l'objectiu d'aquesta exposició és doble, no? Per una banda, diríem, a través de la imatge, en aquest cas les fotografies, doncs conscienciar els espectadors de que hi ha altres mons, no? Que no es viu tan bé com aquí i que hi ha molts problemes, no? Això per una banda. I per altra banda, doncs, les fotografies aquestes estan a la venda, junt amb altres materials que hem editat, i amb això doncs, financem projectes bàsicament en el tercer món, eh? Bàsicament a Llatinoamèrica i a l'Àfrica. Bueno, les fotografies han estat donades per 33 fotògrafs, bàsicament, o bastants d'ells fotoperiodistes, i bueno, aquestes fotos doncs, han estat donades i són les que es posem aquí. El Gabriel ens n'ha cedit diverses d'elles, estan aquí exposades, i junt amb altres fotògrafs, doncs, bàsicament de Catalunya i alguns de la resta d'Espanya. Bé, jo crec que tampoc és que hagi canviat gaire de com hem estat sempre els que d'alguna manera han fet, si no tant fotoperiodisme, si més no fotografia documental, i jo crec que més o menys estem en la mateixa línia, no? Vull dir, nosaltres som els que ens toca doncs, anar voltant pels diferents països, anar documentant una miqueta el que veiem i després, en tot cas, doncs, fer-ho públic, com en aquest cas, a través d'una exposició, no? Home, jo crec que, a veure, sovint sempre s'ha dit que una imatge val més que mil paraules. El que passa és que el sentit d'aquesta exposició jo crec que és una mica diferent, perquè és lligar la visió d'un fotògraf, és a dir, la visió de la imatge amb la visió de la paraula, no? Per això se'n diu els ulls i la paraula, no? La visió d'algú que mira i a través de la seva mirada doncs, es pot veure el món, i d'algú que escriu i a través del seu missatge doncs recolza d'alguna manera doncs, aquesta imatge. Mira, per exemple, hem fet una experiència darrerament d'aquesta exposició, ara ve del Palau Robert. El Palau Robert, segons ens han dit els responsables, ha tingut molt d'èxit, no? I van posar unes, diríem, fotocòpies d'algunes de les fotografies perquè la gent escrivís el que amb ells els inspirava. Doncs van obrir no sé quants blocs, moltíssim, la gent va escriure molt. I amb tots els idiomes, amb xino, amb japonès, amb tot. O sigui, la gent es deu sentir, doncs, els deu fer alguna cosa, perquè després allà escrivien, eh? I va ser un gran èxit, o sigui que la gent li interessa això, sí, pel que nosaltres veiem. Vamos. Això és... Lògicament, si no hi ha algú que ens les ensenya, difícilment les podrem veure. La gent cada vegada viatja més, però jo crec que cada vegada li fa més por viatjar per veure allò que li fa rebuig a través dels ulls. I en aquí doncs, hi ha moltes imatges que suposo que la gent s'estima més no veure. No? Vull dir, una miqueta, aquesta és la nostra intenció com a documentalistes, ensenyar allò que parlava ell abans, de què és aquest tercer o aquest quart món que sovint nosaltres, o la gent que està en aquest món occidental, molt més desenvolupat, no veu, no veu o no vol veure. És a dir, és difícil que la gent viatgi per turisme en aquests llocs o que fins i tot algun turista vulgui ficar-se doncs, en el que és la vida quotidiana. Jo ara estic parlant i estic veient les imatges que tinc al davant, totes són de la vida quotidiana de diferents llocs, no? És a dir, tot és del dia a dia, del que es troba aquesta gent quan surt de casa, quan se'n va al camp a treballar, quan va a pescar al riu, quan renta la roba, quan, etcètera, etcètera. No? No n'hi ha d'espectacle, no hi ha ni espectacle ni hi ha morbo. O sigui, el fotògraf documental ensenya allò que veu, allò que es va trobant pel món. Si hi ha aquesta imatge i si en algun cas es dona aquesta imatge de tristor, de pobresa, de misèria, és perquè hi és i és perquè algú l'ha provocada. És a dir, el fotògraf documentalista no s'inventa res. Documentalista, fotoperiodista, no s'inventa res. Vull dir, el que troba és el que ensenya. Una altra cosa, com et deia abans, és que la gent occidental ho vulgui veure o no ho vulgui veure. Nosaltres ho ensenyem a través d'aquesta exposició dels ulls i la paraula i, com deia ell abans, doncs tot això té que repercutir d'alguna manera envers aquesta gent que són els més desfavorits. No? Sí, una altra cosa que potser caldria afegir aquí és que les fotografies aquestes, a part del valor
artístic i estètic que tenen, no? Pel que ho han fet fotògrafs, diríem, molt qualificats, hi ha un valor afegit, que és el pensament del personatge. Pensa que hi ha alguns personatges que tenen un valor simbòlic molt alt. Aquí hi ha una fotografia de l'única persona viva que queda al món que va participar en la redacció de la Carta dels Drets Humans, la Sven Hassel, un ambaixador que té 94 anys. I doncs, això li dona un valor. Aquesta persona és l'única que queda viu, no? I això li dona un valor molt important en aquella fotografia, no? No, jo crec que els comentaris són d'acord a la imatge que surt en la que es veu en la fotografia. No? Sí, cadascú ha expressat lliurement el que aquesta imatge li aporta o li representa. Hi ha algunes persones que jo crec que han escrit alguns missatges molt més profuns que altres, però, bueno, però tothom, doncs bé, no? Sí, ara estem pensant en fer una altra exposició dedicada, lligada als drets humans. Sembla que hi ha, no me'n recordo, 30 i pico articles, recordo, doncs diríem una exposició lligada, diríem, a cada un dels articles de la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquest és el projecte que tenim ara en cartera, que estem ara donant-li voltes a veure com l'enfoquem.